una roda de premsa per part de diferents col·lectius de l'habitatge i centres ocupats de Barcelona com a resposta a la campanya difamatòria de Desocupa i l'extrema dreta. Des que s'ha iniciat la campanya electoral hem vist com determinats partits de la dreta han focalitzat molt l'atenció en l'ocupació. I la ruta per diferents centres ocupats com aquí a Can Vies, el Casal Popular Tres Lliris, la Fusteria i sobretot el Cubó i la Ruïna, no? Respon a una campanya d'assenyalament que ha buscat crear un conflicte que era inexistent fins aleshores. Aquí és on ha entrat en joc Desocupa, que al final el que és una empresa de sicaris ben sostinguda per l'extrema dreta i que estan avalats pels especuladors. Tenen un llarg historial de desnonaments i amenaces a famílies i a diferents casals i centres ocupats i se'ls ha contractat en el marc de les eleccions municipals per generar una ficció al voltant de l'ocupació, per iniciar una campanya d'odi intentant generar por com fa sempre el feixisme. Ahir vèiem, no?, com feia l'últim intent de posar al centre el debat l'ocupació. La manifestació d'ahir és una mostra més, no?, del que porten setmanes fent, que és alimentar el mite com si l'ocupació fos un fenomen extensíssim i generalitzat, desplaçant així del centre, no?, el problema de l'habitatge a Barcelona. Volem remarcar, i com bé ara explicaran la resta de ponents, no?, que el problema de l'habitatge no és l'ocupació, el problema de l'habitatge són els desnonaments diaris, és que els lloguers pugin i els salaris no, és que les persones no puguin accedir a una casa, són els fons voltors i els especuladors augmentant cada dia els seus beneficis a costa de les vides de la gent. Tenim molt normalitzat que hi hagi habitatges buits i que alhora s'expulsi a persones de casa seva. Volen fer-nos creure, no?, que un suposat dret a especular ha de passar per davant del dret a l'habitatge. Per això, avui volem deixar clar que el problema és aquest, és que les cases siguin per fer negoci i no per viure-hi. Per això, quan viure no està garantit, la solució que queda és organitzar-se, és participar en els sindicats dels nostres barris, és implicar-se en espais autogestionats i és lluitar pel dret a l'habitatge. Perquè l'ocupació és la lluita contra l'abús immobiliari, la manca de l'habitatge assequible i el capitalisme. Per això, avui estem aquí, no?, i molts altres col·lectius que defensen el dret a l'habitatge de tota la ciutat, entre els quals trobem el Sindicat d'Habitatge de Vallcarca, el Sindicat d'Habitatge de Nou Barris, el Grup d'Habitatge del Tres Turons, el Sindicat d'Habitatge de Gràcia, el Sindicat d'Habitatge de Cassoles, el de Nou Barris, el Sindicat de Llogateres, Assemblea d'Habitatge Raval Rebel, Grup d'Habitatge de Sants, la Xarxa d'Habitatge d'Horta Guinardó, l'Assemblea d'Habitatge de Resistim al Gòtic, el Sindicat d'Habitatge de la Sagrera, la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca de Barcelona i també altres espais ocupats de Barcelona, com l'Espai Comunitari La Fusteria, l'Espai Social Autogestional La Grua, Bloques Fantasma, el Banc Expropiat de Gràcia, la Cinètica, l'Analògica i també moltes altres organitzacions de diferents lluites, com la CGT, Arran Gràcia, l'Associació Veïnal de Meridiana, Llibertàries Poble Nou, Eure Negre, Nou Barris Feminista, el Grup Autònom Transfeminista, el Jardí de la Julieta i altres que també potser s'aniran adherint i sortiran en el manifest posteriorment. Doncs, com ja s'ha dit, és impossible parlar d'ocupació sense explicar quina és la situació de l'habitatge en aquesta ciutat, no? Quan el 2008 va esclatar la crisi de les hipoteques, va començar una onada de desnonaments, especialment en aquells barris amb unes rendes menors, especialment a Ciutat Meridiana, al Gòtic, a Nou Barris, al Besòs. Es va començar a desnonar massivament i a acumular pisos buits. Primer, en mans dels bancs, després a mans dels fons voltor que se'ls han anat passant, no? I tenim aquí una massa de pisos buits que ni se'n cuiden ni en fan res i se'ls van passant d'unes mans a unes altres. I això fa que ara mateix tinguem 10.000 pisos buits a Barcelona, bona part dels quals són de grans tenidors. I han passat anys des de llavors, però seguim tenint desnonaments diaris. Ara la majoria són per culpa dels preus dels lloguers. Convé no oblidar que tenim els lloguers més cars que hem tingut mai a la història d'aquesta ciutat i també encara la majoria dels desnonaments són ordenats per grans tenidors, per fons com Blackstone, el principal, però també per la Sareb, que hem pagat a milions d'euros públics, i per entitats bancàries. Ahir mateix, de fet, es va fer el darrer desnonament del bloc Llavors al barri de Poble Sec. Després de 7 anys de lluita contra Baures Investments, van desnonar el José i l'Octavi, que tenien dret al lloguer social obligatori reconegut fins i tot per un jutge,
que no tenen cap alternativa habitacional i no podem oblidar tampoc que quan es dona un desnonament com aquest, el que tenim a la mesa d'emergència és una llista d'espera de 2 anys i mig. Per tant, aquesta és la sortida que es dona a les persones que són desnonades. I a tot això, en aquests desnonaments, diguéssim, de la policia esbotzant la porta i el veïnat matinant per donar suport a la persona desnonada, cal sumar-hi tots els desnonaments invisibles. Tota la gent que ha de marxar de casa seva quan se li acaba el contracte, malgrat no ho voldria, perquè li pugen el lloguer o perquè no li renoven el contracte. Cal recordar que la majoria de mudances en aquesta ciutat són desnonaments invisibles i que hem normalitzat que viure de lloguer vulgui dir una mudança constant. Totes aquestes xifres ens dibuixen una realitat molt crua, que és que cada vegada hi ha més gent que pateix per tenir un sostre i que fins i tot aquells que hi en tenim, hi ha una creixent incertesa. Hi ha una creixent incertesa de fins quan podrem viure al mateix habitatge o en el mateix barri. Els beneficis d'aquells que fan negoci amb l'habitatge es nodreixen de la nostra angoixa i del nostre patiment. I per tant, en aquest context, que algú vulgui fer creure que el problema és l'ocupació, que algú pretengui inocular una por de que ens ocupin un pis, fins i tot la gent que no té cap pis perquè li ocupin, és o bé un desconeixement profund de la realitat o bé un cinisme inacceptable de voler criminalitzar qui més està patint. Ras i curt, a Barcelona hi ha més pisos buits de grans tenidors que famílies desnonades en un any. Per tant, en aquest context, em sembla inacceptable que es vulgui criminalitzar l'ocupació. El problema, ho dèiem abans, el problema no és l'ocupació, sinó que en aquesta ciutat el problema és l'especulació. Arreu de Catalunya, València i les Illes Balears van arribar a efectuar-se més de 14.000 desnonaments a l'any 2022, que equival a quasi 40 desnonaments de mitjana al dia. Moltes persones desnonades, entre elles famílies senceres amb menors i persones dependents a càrrec, es troben en situacions d'infrahabitatge, malvivint en allotjaments provisionals com pensions, hostels o albergs. Segons l'administració pública, és l'única alternativa possible, justificant-ho amb la mancança d'habitatge públic. Només a la ciutat de Barcelona són més de 2.300 persones les que es troben en aquesta situació. Moltes es veuen obligades a conviure en una sola habitació, sense cuina i amb un estricte control d'accés de visites a l'allotjament. I com si això no fos suficient, en molts casos són reallotjades fora dels seus barris, allunyant-los dels seus teixits socials. Ens trobem davant d'una situació de despossessió de la classe obrera, no només en àmbits materials, sinó també socials. Mentre se'ns fa fora de les nostres cases sota l'emparament de l'Estat per poder especular i generar més benefici amb elles, ens animen amb les seves alternatives a marxar dels nostres barris, de la nostra gent, del nostre entorn. Que no ens enganyin, aquestes anomenades alternatives formen part del procés gentrificador que s'està duent a terme. L'única opció que tenim és la d'organitzar-nos i fer front a aquestes violències de forma autogestionada i de base. Les assemblees d'habitatge estem conformades per veïns i veïnes que practiquem el suport mutu, principalment en l'àmbit de l'habitatge. Si ens ho demanen, ens impliquem tant abans com durant i després dels processos de desnonament, si és que no s'arriben a aturar gràcies a la pressió veïnal. Per tant, som perfectament conscients de la gran quantitat de persones que viuen en aquestes condicions, ja que precisament formen part de les nostres assemblees. També som conscients, entre altres, de la gran quantitat de joves que no poden independitzar-se pels alts preus de lloguer i les persones que no poden accedir a un habitatge digne pel racisme i la xenofòbia que les acaba excloent del mercat immobiliari. Qui ha presenciat un desnonament defensat per una assemblea d'habitatge haurà escoltat el càntic de "no s'entén gent sense casa ni casa sense gent", i és que sols a Barcelona hi ha més de 10.000 habitatges buits, com ha dit el meu company. Quan persones individuals o famílies senceres ho demanen, fem el possible per alliberar pisos buits perquè hi puguin viure de forma digna. Freqüentment, aquests habitatges es troben en una situació precària i no tenen instal·lació elèctrica, pel que també són partícips en l'habilitació dels mateixos. Entre les violències immobiliàries que han de fer front aquestes persones per la seva situació irregular, s'inclou una constant campanya mediàtica de criminalització, associant l'ocupació amb els problemes de convivència i fins i tot amb la delinqüència. De forma sovint,
També s'utilitza aquesta argumentació en l'àmbit judicial per accelerar els processos de desnonaments de les persones que ocupen. Aquesta pràctica seria impensable si s'apliqués a les persones que viuen de lloguer o d'hipoteca. De les gaires 6.900 ocupacions denunciades a l'any 2022 a l'estat espanyol, el 97,7% es va efectuar habitatges buits o deshabitats. Només un 1,4% van ser en primeres residències, el que equival a un total de 97 casos en tot l'estat espanyol. Per tant, queda clar que l'alarma social sobre l'ocupació només s'ha donat a terme per protegir els interessos de les grans propietats, donades les eleccions municipals d'aquest diumenge, i perquè els problemes que realment afecten a les persones no estiguin al punt de mira de l'opinió pública, com són, per exemple, la pujada dels preus de lloguer, els salaris baixos i la precarietat dels serveis públics. Per molt que existeixin empreses amb clares connexions a l'extrema dreta que tractin d'invisibilitzar la misèria que ens imposa la classe burgesa i de difamar la nostra feina, seguirem alliberant espais perquè hi puguin viure les persones de forma digna. Estem fartes de malviure en hostals i pensions, de dormir en els sofàs d'amics, d'haver d'abandonar la ciutat per viure en un lloc en el qual el mercat ens ho permet, o de deixar-nos gran part del salari en el lloguer, mentre existeix una quantitat enorme d'habitatges en desús. Criminalitzar l'ocupació és defensar els interessos dels rics per sobre dels de les treballadores. Criminalitzar l'ocupació és dificultar l'accés a un habitatge digne. L'ocupació, en definitiva, és una qüestió de classe. L'ocupació a Barcelona no només ha garantit un habitatge enfront de l'especulació, sinó que també, històricament, ha sigut un mitjà de les classes populars per a garantir altres necessitats de caire més social. Cal recordar que molts locals d'associacions de veïns i veïnes, ateneus i casals de joves actualment regularitzats i en funcionament tenen una història molt estretament vinculada a l'ocupació. Avui, com ahir, els centres i espais socials ocupats de la ciutat estan cobrint moltes necessitats de la població, perquè l'especulació de l'habitatge, la inflació, els salaris baixos i la mercantilització de tots els aspectes de les nostres vides es estan privant d'altres necessitats, més enllà de tenir un sostre. Els espais alliberats ens proporcionen punts de trobada, de reunió i d'organització al marge i contraposició de les dinàmiques capitalistes. Són espais oberts a tothom que ens permeten desenvolupar projectes socials, i polítics i culturals, des de menjadors populars i xarxes d'aliments a gimnasos, tallers, cinemes, auditoris i teatres autogestionats. Els centres socials ocupats són, més a més, escoles on aprendre i practicar noves formes de relacionar-se col·lectivament, des de l'assemblearisme, l'horitzontalitat i la responsabilitat, des de l'autonomia, l'autogestió i l'independència. Són un exemple viu de que no només és possible imaginar un món diferent d'igualtat, llibertat i solidaritat per a tots, sinó que es pot posar en pràctica, aquí i ara. És el cas de l'espai comunitari La Fusteria de Vallcarca, ocupat al maig de 2016 per diversos col·lectius del barri. El nostre projecte compleix una doble funció. Per una banda, s'ha aconseguit preservar i rehabilitar un dels edificis històrics del nucli antic de Vallcarca, impedint l'enderroc que volia executar l'Ajuntament. Per l'altra, ha allotjat i allotja a bona part dels col·lectius del teixit local com l'Associació Veïnal, el Sindicat d'Habitatge, la Biblioteca Popular o l'Assemblea de Joves. A més, els últims anys ha sigut un espai clau de trobada en moments d'autoorganització popular, com l'1 d'octubre, les vagues feministes o la xarxa de suport mutu sorgida arran de la pandèmia. Avui volem reivindicar l'ocupació com una eina per aconseguir no només cobrir nostres necessitats bàsiques, sinó també per vivir una vida que mereix ser viscuda.
En els múltiples escarafalls que s'han muntat a la Bona Nova, aquí a Sants o ahir al Raval, hem vist com s'ha deshumanitzat la dissidència. Se'ns tracta de rates, polls, salvatges, guarros, etc. Això, evidentment, no és gratuït, sinó que respon a una estratègia per part de l'extrema dreta per justificar la violència que ha suposat aquest assetjament que hem estat patint les últimes setmanes i que perpetren dia a dia. Insults pel carrer, agressions físiques, pedrades, pirotècnia, intents d'incendi, etc. Tot justificat perquè per ells no som persones, som un destorb per a la propietat privada. En realitat, però, d'una manera més silenciosa, hem vist com aquesta violència porta escalant-se des de fa anys. Al nostre barri, a Cassoles, hem pogut veure com això ha succeït especialment amb famílies migrades i vulnerables, com les que militen al sindicat d'habitatge, que a causa de la seva precarietat cronificada recorren a l'ocupació per sobreviure. Adhesius coplen el barri tractant-los d'escòria, insults racistes, brossa, excrements i àcid a la porta de casa seva i l'assetjament de la màfia de Desocupa, tot això és conseqüència d'aquesta deshumanització, que dona sensació d'impunitat als seus agressors. Els motius d'aquesta violència no són altres que els de defensar els interessos del capital, apuntalant la marca Barcelona i reprimint qualsevol espai comunitari per fer dels barris un aparador pel turisme massificat i un nínxol de mercat per a l'especulació immobiliària. Exemples com l'assetjament policial al Casal Popular Lina Òdena o al Casal de Joves Autogestionat de Ciutat Vella o la brutalitat policial que va rebre aquest cap de setmana passat l'Esplai del Pi són exemples que demostren que es busca desmobilitzar i aplanar el camí a la gentrificació. Al nostre districte també tenim exemples paradigmàtics, com per exemple el Casal Popular La Tecla, que dels dos locals d'on va ser desallotjat, ara mateix hi ha tàpies que guarden un local buit, i de l'Ateneu Popular de Sarrià, evidentment, que el 2018 va ser cremat pel feixisme i on abans hi havia un pati on s'hi feia vida comunitària, ara hi ha pisos de luxe construïts per la Llave d'Oro. Perquè els especuladors prefereixen tenir un local buit, inútil, encendres o destrossat abans que un espai ple de vida i al servei de les classes populars. I com aquests, podem trobar tants d'altres exemples d'aliança entre el feixisme, l'Estat i el capital per mantenir intactes els seus privilegis i els seus interessos, justificant tota violència necessària. Contra tot això, nosaltres volem que Barcelona sigui una ciutat per viure-hi i la lluitarem. Per acabar, volem adreçar-nos a totes les treballadores, fins i tot les que pensen que això no va amb vosaltres. L'enemic no és el veí que ocupa, és qui te puja el lloguer. No és el centre social del barri, és qui et fa mòbing immobiliari per vendre a casa teva un fons voltor estranger. No és la família que viu al bloc alliberat del sindicat, és qui ens pega, ens humilia, ens reprimeix, ens desnona i exerceix tota la violència necessària per assegurar-se que aquesta ciutat no pertany a qui hi viu. Perquè ens hi va la vida, seguim organitzades.